Lluny, lluny, estigues lluny, ben lluny. Si vols divertir-te, estigues lluny. Lluny, lluny, estigues lluny, ben lluny. Si vols divertir-te, estigues lluny. Farem pessigolles amb pincells, direm coses maques amb alta veu. Farem passatges amb rasclets, metres de distància per moure el culet. Lluny, lluny, estigues lluny, ben lluny. Si vols divertir-te, estigues lluny. Lluny, lluny, estigues lluny, ben lluny. Si vols divertir-te, estigues lluny.